els antecedents directes del corrent de pensament il·lustrat, cal buscar-los en alguns dels protagonistes de la revolució científica del segle XVI-XVII, com Descartes i Newton, seguidors del racionalisme, o John Locke, filòsof polític, impulsor del liberalisme, i la idea de llibertat que els anglesos convertiren en la base del seu sistema polític, monàrquic i parlamentari un segle abans de la Revolució Francesa, amb dues revolucions polítiques durant el segle XVII, la de 1649 de Cromwell i la de 1689, que instaurà la primera monarquia parlamentària de la història moderna, amb el rei Guillem III d'Orange, que aprovà The Bill of Rights, o la primera declaració de drets i llibertats individuals de la història. En aquest sentit, la il·lustració, com a corrent de pensament, té les seves arrels a Anglaterra, però també a França i Alemanya durant les revolucions científiques, però es va desenvolupar i consolidar al segle XVIII a França, des d'on es va estendre per la resta del continent europeu.